Aquest és un teatre, però un de molt especial. És el Teatre Anatòmic de Barcelona, construït al segle XVIII i on durant dècades els estudiants de Medicina i Cirurgia han vist disseccionar cossos humans sobre la taula de marbre. A la taula de disseccions veiem, sobretot el que sempre atrau molt, és el foradet per on anava la sang i altres líquids que surten del cos quan fem una dissecció anatòmica. Això anava directament a la claveguera. El Teatre Anatòmic de Barcelona és un dels pocs que es conserven a Europa i està ple de curiositats, com el pis superior, amb gelosies, pensat per acollir públic interessat que no tenia res a veure amb la pràctica de la medicina. Aquests nobles podien venir a veure la dissecció, posar-se allà darrere, de manera que ells podien veure la sang i fetge i ells no ser vistos, no ser reconeguts. Aquest espai es troba a l'edifici de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya i és la primera etapa de la ruta al Raval, barri d'Hospitals, que repassa la història de la medicina en aquesta part de la Ciutat Vella. El principal protagonista de la ruta és l'antic Hospital de la Santa Creu, que es comença a construir el 1401 i es manté en funcionament durant 5 segles. Fins a principis del segle XX, fins a que Gaudí fins i tot mor en aquest mateix hospital, l'Hospital de la Santa Creu està en aquest mateix edifici. I això sí que és 500 anys en un mateix edifici, no és tan habitual a Europa quan els hospitals estan un temps aquí, un temps allà i canvien de lloc. Aquí tenim la particularitat de que podem veure la història de la medicina a la ciutat en el mateix espai. Al llarg de dues hores, el Miquel explica no només la història i l'evolució de l'Hospital de la Santa Creu, que s'amplia amb la Casa de Convalescència i que es trasllada a principis del segle XX a l'Hospital de Sant Pau, sinó també la dels principals protagonistes d'aquesta ciència a casa nostra, com Pere Virgili, Antoni de Gimbernat o Santiago Ramón y Cajal, que va viure i investigar durant 6 anys el pis principal d'aquest edifici del carrer del Notariat i va ser aquí precisament on va formular la doctrina de la neurona, que li va valer el Premi Nobel el 1906.